El dissabte al matí es recomana no entrar a Barcelona per la Gran Via, i el diumenge al matí es recomana no sortir de Barcelona per la Gran Via, perquè justament durant el cap de setmana és quan s'està fent l'acondicionament del desviament, i per tant hi haurà moments en què la restricció de carrils serà més forta. I a partir de dilluns doncs, serà el primer dia laborable amb aquests nous desviaments, i bueno, comencem aquest període de 4 mesos, que és on hi haurà més afectació al trànsit.